Benvinguts al canal d'Estimem els arbres. Avui parlarem de la mimosa. Origen i ubicació. La mimosa comú o acàcia és un arbre de creixement ràpid originari d'Austràlia i el seu hàbitat natural es troba en boscos oberts i humits entre 350 i 1.000 metres d'altitud. Es fa servir també en jardineria com a espècie ornamental i també per fixar talussos i infraestructures vàries. La podem trobar a casa nostra en indrets de la doma i en alguns jardins particulars o de forma silvestrada. Característiques. Es tracta d'un arbre entre 10 i 12 metres d'altura amb una escorça grisa i llisa i una capçada molt ramificada. Floreix entre el gener i el març amb un color groc intens, junt amb un aroma dolça i agradable. Degudes a aquestes característiques, s'ha utilitzat com a arbre ornamental en places, parcs i jardins. Però compte amb les seves beines, abans de florir, doncs són verinoses. Encara que diu que té un poder colonitzador i constitueix un greu perill per a les espècies autòctones, per tant, ha sigut catalogat com espècie invasora des de l'any 2013. A banda de les seves contres, alguns països com Itàlia i Rússia, la mimosa simbolitza l'energia femenina i cada 8 de març es regala un ram d'aquesta flor a la dona. Vol climes temperats, no té problemes amb el fred, fins a menys de 5 graus. Cal anar amb compte amb el vent, ja que les branques es trenquen amb facilitat. Les seves arrels poden utilitzar en fins medicinals. Una de les seves curiositats és el creixement, perquè primer creixen les arrels i a mesura que van creixent les branques també ho fan, però la meitat, és a dir, si l'arrel creix 2 metres, les branques en creixen 1. Per aquest motiu és considerada invasora. En l'actualitat podem tenir mimosa sense necessitat de tenir jardí, ja que hi ha diferents varietats que es poden cultivar amb testos o contenidors. Parlem de la fusta. La fusta de la mimosa és molt fràgil i dèbil. Té un color d'un marró clar a daurat molt intens i es torna fosca amb l'edat. Les branques són molt propenses a trencar-se. Quan això passa, els cucs en fan un àpat i aporten la mort prematura de l'arbre. La seva escorça i les flors es feien servir tradicionalment com a sedants, especialment per calmar els ànims, ansietat i depressió. També s'ha utilitzat com a adobe de pells, revegetació, farratge pel bestiar i com a llenya, encara que no és massa recomanable. Bé, conclusió. Estem davant d'un arbre esplèndid a la vista, amb una aroma embriagadora, però un xic delicat en quant a la seva ubicació. Quan es tracta de zones urbanes o amb jardins, ja que la seva invasió, en quant a les arrels, pot arribar a destruir tot el que estigui al seu voltant. Per tant, és aconsellable que estigui a una distància ben generosa d'altres plantes i arbres. Sobretot, cuidem els arbres de la mateixa manera que ells ens cuiden a nosaltres. Salut! Al proper arbre parlarem del desmai. A reveure!